Les marxes de torxes per la independència arribaran a 16 poblacions del Bages i el Moianès. Artés, Balsareny, Callús, Castellbell i el Vilar, Castellnou de Bages, l'Estany, Monistrol de Calders, Monistrol de Montserrat, Navarcles, Navàs, Sant Fruitós de Bages, Sant Joan de Vilatorrada, Sant Vicenç de Castellet, Sant Padó i Santa Maria d'Oló, i encara n'hi poden haver més a darrera hora. A Manresa, la novena marxa de torxes per la independència l'organitza la comissió 11 de setembre que impulsen l'ANC i Òmnium Bages amb el suport de la Fundació Independència i Progrés, el PDeCAT, la CUP Demòcrates per Catalunya, Esquerra Republicana, Sumate i Solidaritat. La marxa comptarà amb la participació d'acordionistes, castellers, grallers, miquelets, sardanistes i tabalers. Una concentració que començarà a la plaça de Cres Rei a 8:45 del vespre per iniciar el recorregut que, com és tradicional, acabarà a la plaça Major. La marxa de torxes cada any, amb els nou, les 8 edicions, aquesta que serà la novena, que esperem que sigui molt èxit, sempre ha tingut una participació molt alta. I el fet, i ha coincidit algun altre any, amb diumenge també. I aquesta, com que a més coincideix amb aquesta diada especial i extraordinària que hi haurà, que és l'inici pràcticament de la campanya del referèndum, fa que tingui un interès especial. I en aquest sentit penso que serà de les edicions més, amb més gent, diria. La manresana Fina Dordal farà la lectura del manifest que a hores d'ara té el suport de 9 partits i entitats i és obert a més adhesions. Tot seguit, hi haurà el Parlament que enguany anirà a càrrec de José Rodríguez Trinitro, conegut activista a les xarxes socials i membre de Sumate. L'acte es clourà amb una sardana de germanor i l'actuació dels Tirallongues de Manresa. Les torxes es poden recollir anticipadament al nou espai Òmnium o bé al mateix inici de la marxa des de les 6 de la tarda.